Em dic Blanca Àries, he tingut cura de l'exposició Només si fa olor de terra a la Panera, una exposició col·lectiva formada per peces de 13 artistes besadis de l'estat espanyol. Només si fa olor de terra és una exposició que rastreja què és el que ha passat amb la preocupació pel cos una mica des dels 70s, des d'aquestes primeres artistes que comencen a produir des del feminisme a l'estat espanyol fins ara. A mi m'interessava molt la idea de pensar què és el que implica tenir un cos i posar-lo en relació amb un territori, i també repassar què pot significar tenir un cos com un paisatge. I a partir d'aquí vaig pensar en una tria de 13 artistes que d'alguna forma ens conviden a pensar des del feminisme, és a dir, no tematitzant el feminisme, sinó utilitzant-lo com una metodologia, com un punt de partida, quines relacions es poden establir entre nosaltres i la Terra, però també entre nosaltres i la resta d'éssers amb qui compartim el món, éssers humans i més que humans. Aquesta selecció d'artistes, tot i molt joves, besadis a l'estat espanyol, d'alguna forma el que fa és crear una cartografia que qüestiona o que doblega o que amplia tot allò que hem pres per corporal i tot allò a què ens referim quan ens referim a un cos. Els cossos que apareixen a l'exposició no es representen, és a dir, hi ha molts pocs cossos presents de forma explícita, sinó que d'alguna forma es presenta, no?, de forma més directa a través d'un gest o a través d'un rastre que ens demostra que aquests cossos no són una cosa fixa, permanent o sòlida, sinó que són un ens en transformació, que és latent, que és provisional i que és mòrbid. I d'alguna forma també això el que ens convida a fer és a repensar des d'on volem viure aquest moment històric i polític en el que ens trobem i quines aliances volem establir amb els altres cossos per generar potser una nova ètica de la vulnerabilitat o una nova ètica de l'amor que posi el focus no en allò que som de forma individual, sinó en allò que som quan estem juntis, no? L'exposició no l'he pensat tant per àmbits, sinó pensant també en un recorregut. M'interessava molt la idea de la coreografia, com es mou un cos quan entra en un espai i es comença a relacionar amb aquests altres cossos, que són els cossos de les artistes, però que també són els cossos de tela o de fusta o de plàstic que inunden aquest espai i que d'alguna forma ens connecten amb aquestes altres persones. Primer se'ns convida a entrar a través d'una cortina, com si estiguéssim entrant a una casa. La peça de la Marta Galindo, Jardín de Verano, funciona com un llindar, com aquest espai que d'alguna forma ens convida a entrar en un nou hàbitat amb una altra predisposició corporal, també vinculada a la carícia, no?, perquè es posa en joc aquesta lògica del tacte. Una vegada hem entrat ens trobem amb aquesta Dafne Andrach feta de materials de recol·lecció de la Fenya Celedoni i la Lucheri Gatti, que el que fa d'alguna forma és aparèixer de dins de la terra per salvaguardar aquelles obres que l'envolten i per recuperar les potències d'allò mitològic en la creació de narratives feministes i en la creació de fabulacions especulatives d'un món per venir. Dafne es una materialización de una investigación que tenemos en común en Monster Lab, que parte de una propuesta que hace Ursula K. Le Guin en su texto La teoría de la bolsa de la ficción, en que propone cambiar el enfoque de la narrativa de la evolución de la humanidad hacia la práctica de la recolección y no direccionada a las prácticas o el héroe, ¿no?, al cazador. Entonces, cogiendo eso como base, nosotras estamos experimentando con crear diferentes materializaciones y Dafne es una de ellas, a partir de materiales recolectados en un territorio específico, ¿no?, y utilizando ese híbrido que somos de las prácticas coreográficas con los saberes drag, ¿no?, con la práctica drag y todas las preguntas que vienen de ahí, crear como propuestas y obras. Una de las preguntas era cómo lograr compartir de alguna forma
las políticas identitarias de lo trans, de lo travesti, del transformismo al resto de la comunidad. Y por eso era a partir de las prácticas de la recolección poder construir en relación con los territorios en los cuales se desarrollan esas prácticas de recolección. En este caso, la obra es de Lleida, los materiales con los cuales está construida son de este territorio, entonces establece un diálogo directo con las criaturas que pueden nacer de Lleida o que pueden nacer de cada espacio en el cual se recolecte, y logrando también cómo construir todas las lógicas del drag. Hemos cogido el mito de Dafne y Apolo como inspiración, ¿no? Tomamos como inspiración. Entonces, el mito cuenta que Dafne ha tenido que autotransformarse en un laurel para poder huir de Apolo, ¿no? Que se enamoró de ella y estaba siendo como un poco pesado a la hora como de buscarla, ¿no? Y ella no tenía interés, entonces como se tiene que transformar en laurel para poder existir, ¿no? Como sin esa persecución de Apolo. Dafne representa la primera transformación drag multiespecie en la antigua historia griega, y es una forma también de representar a las identidades trans, de reconocer nuestras narrativas y nuestra historia en el arte, en la mitología. Es una forma de reconocer esa historia i actualitzar-la. Després continuem amb una peça de la Mar Reykjavik, que és La risa de la barriga, que posa el focus en la necessitat de la complicitat per generar una comunicació possible, no? Com aquest espai de la comunicació només és possible a través d'una confiança mútua i d'uns microllenguatges que es donen quan es compleix una certa complicitat entre les parts que estan intentant-se comunicar, que és una comunicació que moltes vegades és fallida o és una comunicació que queda tan codificada que sovint és inaccessible, però que d'alguna forma també ens convida a pensar de quines formes els llenguatges minoritaris poden funcionar com a resistència política i poètica. I amb aquesta poetització de la resistència o de la lluita continua l'Anaïs Florien amb la seva peça Viure de la terra, que és una obra que ha fet en col·laboració amb arxius locals autònoms de Lleida i on recupera la gramàtica del lema per poetitzar-la i per retornar aquelles frases que ja han estat dites als cossos que ara mateix les necessiten. I ella fa referència de forma molt explícita al conflicte que hi ha amb la terra o en aquesta resistència agrícola, en aquesta genealogia desobedient que d'alguna forma és inspiradora pel moment que vivim. Viure de la terra està acompanyada també molt a prop d'una peça que per mi articula una mica el cos que és també la sala. Jo pensava tota l'estona en la sala com un organisme viu i que és aquest pulmó o aquest riu de la Irina Russell que es diu Soplo i que és una peça que va inflant-se i desinflant-se marcant un recorregut platejat per la sala que ens fa pensar que estem a la vegada al costat d'un cos d'aigua però també envoltadís d'una espècie de teranyina que d'alguna forma ens uneix. La peça que presento és una instal·lació que es diu Soplo i bàsicament forma part com d'un seguit de peces que porto desenvolupant aquests últims anys que tenen a veure amb formes de comunicació que van més enllà de tot allò relacionat amb l'oralitat i el llenguatge i que tenen més a veure amb el cos directament, i en aquest cas concret el que faig és fixar-me en unes de les formes de comunicació que sobretot els animals desenvolupen, que és el fet d'inflar-se, no? Inflar el cos davant de voler tant subvertir un perill com voler comunicar-se. I aquesta peça és com una espècie de cos que es troba al terra i que es va inflant i desinflant com si respirés d'una forma desacompassada, i diguem que de forma molt sutil l'aire va passant per tots els conductes d'aquest cos, no? que diguem que relaciona també amb les altres peces i l'espai que hi ha.
També el so és algo que és bastant present a la sala perquè sí que és algo que diguem que ocupa tot l'espai, però és com aquesta respiració constant i que es va activant de tant en quant que això, que és com un altre nivell d'un material que habita la sala. Aquest riu també recull una petita foguera, que és la peça Los cavernícolas de Can de Lázaro, que està disposada en una tele molt baixa al terra i que ens convida a imaginar-nos al voltant d'una foguera on potser els ulls s'incendien. Es una pieza de nueva creación, dio el espacio para poder hacerla y con ella me interesaba investigar qué ocurría, qué ocurre en torno a creer que las personas de pueblo son cavernícolas, cuál es como el estigma que hay en torno a ser pueblerino, ser de provincia, etc. Y para ello me parecía interesante vestir literalmente de cavernícolas a mi familia y ponerles en una tesitura un poco incómoda para ellos y ver qué sinergias iban saliendo de ahí, también con los roles de poder por mi parte como director y ellos como personas entrevistadas, ir cambiando un poco, bueno, los roles familiares y los roles que estaban ocurriendo dentro de la película. Durante el proceso de rodaje es interesante porque siempre ha habido, todas las piezas que he estado haciendo siempre han sido como de mucha extorsión y extractivismo hacia mi familia. Y por primera vez en esta ocurre una cosa que es que mi madre comienza a coger un poco el rol de director, en este caso directora, coge la cámara literalmente y empieza a indicarme qué tengo que hacer y cómo lo tengo que hacer. Entonces es la primera pieza en la que tanto ella como yo aparecemos como creadores. Entrem en una espècie d'habitació que està formada per una peça de Liu Ping i per una peça de la Marina González Guerreiro, que el que fa és retornar-nos en aquest espai més íntim, que ha estat un espai també molt clau pels feminismes, aquest de reivindicar l'habitació pròpia, no? Que és una habitació formada per una cadira, aquesta cadira on anem deixant les coses i on s'acumulen les coses que tenim per fer. Es diu Les tarees cumplides, l'obra de la Marina González Guerreiro, i on podem anar veient tots aquests rastres que d'alguna forma delaten quina relació mantenim amb el nostre entorn a través d'un pin del Far de Vigo o un embolcall de Ferrero Rocher, per exemple. I aquesta habitació, a la paret, diguéssim, té una fotografia gran en tela del Liu Ping on es mostra a si mateix dintre d'una exposició on exposava els seus autorretrats. Llavors és com una peça que pot semblar molt autorreferencial, però que a mi m'interessava pel fet que té com a objectiu especular sobre les possibilitats de tornar a casa i què volem dir quan estem dient que tornem a casa, no? On es produeix exactament aquest retorn i especialment com es produeix per a aquelles persones que han hagut d'emigrar dels territoris on van néixer per construir una nova vida on sempre estaran en tensió amb aquest lloc d'origen. L'itinerari continua amb aquesta peça de Taulona Costa que es diu Itacarú, una història de les piedres, i que és una pel·lícula on ell el que ha fet és entrevistar a diverses persones sexogènere dissidents que viuen ara mateix a Barcelona però que són de Colòmbia i preguntar-los per la possibilitat d'un viatge al lloc d'origen, no? Per una possibilitat de retorn, agafant com a inspiració aquest material que és la magnetita o Itacarú. Itacarú hace parte de una investigación que llevo adelantando desde hace ya 5 años, que tiene que ver con la magnetita, que es una piedra que está en el centro de la Tierra, que hace que la Tierra sea un imán gigante y que todos los animales y seres de especies migrantes tienen fragmentos de magnetita en su cuerpo, entonces esto les permite sentir el campo magnético de la Tierra y orientarse. Entonces, para Itacarú, lo que hemos hecho es un dispositivo de viajes imaginarios con personas colombianas, sexo y género disidentes, migrantes en Barcelona. Entonces, hemos generado como viajes imaginarios de regreso a lo que sería la casa o el país natal, pensando en imaginar
cómo sería un país posible del cual no tuviéramos que irnos, donde nuestras vidas pues fueran dignas y respetadas. Claro, en el dispositivo audiovisual partimos de la pregunta ¿a dónde sería posible regresar? Si es que es posible regresar. Entonces nuestra idea y el objetivo fue generar un espacio donde los posibles se materializaron. Entonces pensar el cine y el documental específicamente como espacio de lo posible y no reflejo de quizás una realidad brutal a veces. Després, l'exposició entra en un moment molt més orgànic, molt més visceral, molt més relacionat amb l'entranya, on a través de les peces de l'Helena Vinent, però també l'Alicia Arévalo i la Maria Alcaide i l'Helena Laguna, el que se'ns fa és convidar-nos a pensar en les possibilitats del nostre cos com a òrgan, no? Com un espai que està viu, que és latent i on estan passant processos químics i alquímics tota l'estona. Amb la peça de l'Helena Vinent comencem a entrar en aquest recorregut. És una peça on ell hi posa sobre la taula la seva experiència com a persona amb sordesa i com a persona queer també, per articular un nou paisatge, que ja no és aquest paisatge que podria semblar preocupant als 70s, no? Perquè implicava una relació entre la feminitat i la natura de forma una mica essencialista i per tant una mica problemàtica, sinó que és un cos, com us dic, queer, i que està en constant esdevenir, no? I que és un cos que ens permet atravessar-lo, està també en relació amb les columnes de la sala, i crec que hi ha un exercici molt bonic d'expansió, que és bastant agraït. Després hi ha aquests monstros d'última hora que s'escampen per l'espai i que d'alguna forma fan que l'espai funcioni com un jaciment arqueològic on ens anem trobant crostes d'uns monstres que han existit en algun passat que entenem que ens ha precedit, però que són monstres del futur també, i que per tant també ens parlen d'aquesta relació del rastre amb el territori. Son esculturas hechas con biomateriales, son bioplásticos hechos con ingredientes naturales como algas, glicerina, vinagre para que cure, y lo combino con otros restos que me voy encontrando como pétalos de flores, conchas marinas, pelo, y con toda esta amalgama pues genero como nuevos cuerpos explorando la propia materia y cómo se van degradando, porque estos materiales tienen como una rápida degradación. Entonces combino estas diferentes temporalidades que habitan estos cuerpos. Y el título de la obra hace referencia a Donna Haraway y su libro Seguir con el problema, generar parentesco en el Chuluceno, y en él habla de los seres chónicos como seres que habitan la tierra y que posibilitan la vida. Como habla un poco de las relaciones simbióticas de diferentes seres y organismos. Y se refiere a ellos, estos seres chónicos, como monstruos de última hora. Entonces pienso desde ahí mis propias piezas. Ja per acabar hi ha una conversa bonica entre l'obra de l'Helena Laguna i l'obra de la Maria Alcaide, on d'alguna forma dialoguen sobre les possibilitats de recuperar tots aquests sabers ancestrals i feminitzats que ens han estat negats durant molt de temps. L'Helena Laguna a través d'una espècie d'homenatge als gestos de la seva àvia, el gest amb el que ella també volia connectar amb aquest altre cos que sovint no té massa a prop, però que el té ben somatitzat. Estoy aquí en la exposición Només i Faulo de Terra con mi pieza Índice, que es parte de un proyecto mayor que es Hacer migas, un ensayo sobre memoria, pérdida y lenguaje. Y Índice es una pieza con la que pretendo sostener un conjunto de gestos que configuran mi imaginario sobre mi abuela y esos movimientos que forman parte de su cuerpo y de su aprendizaje. En este caso, el tapiz me servía como un espacio con el que hilvanar tanto el movimiento repetitivo de su escribir mecánico analfabeto, el remover de la rasera mientras prepara la receta de las migas y justo este movimiento que realiza la lana en todo el proceso, ¿no? Realizando así pues un índice de estos tres gestos a la vez sostenidos por la lana, que es justo un material que
que ha determinado también la biografía de mi abuela, viniendo de una familia con bestiar en casa. I aquesta peça dialoga, aquest índice, dialoga amb els Abrigos para cuerpos sin forma, de la Maria Alcaide, que són unes peces que per acabar l'exposició ens abracen i funcionen com un horitzó que ens explica que és possible resistir a la duresa des de la tubesa. Es una serie de piezas textiles que tienen que ver con el cuerpo, ¿no? No solo como esos abrigos que están ahí como para abrazarnos y sostenernos, sino que también representa partes del cuerpo, son todas partes del aparato fonador, el aparato que utilizamos para hablar, para gritar, para llorar, para reír, pero también para quejarnos. Y son unas piezas que hablan de la queja como práctica feminista. En base a unos textos de la autora Sara Ahmed, empiezo a establecer una serie de conexiones con el quejío flamenco, porque yo soy de Andalucía, y cómo el quejío también puede convertirse en una herramienta, en una práctica feminista.